Més de 100 estudiants d'entre 10 i 18 anys han presentat el seu treball de recerca o de classe a la primera edició del Congrés de Fotònica per Joves organitzat per l'ICFO. Han compartit coneixements. Han parlat de tu a tu amb investigadors. Han experimentat amb la llum. Aprenentatge, professionalitat, comunicació, excel·lència, esforç, reconeixement, satisfacció, entusiasme, emoció.